La Selva del Camp és un indret privilegiat del Camp de Tarragona que destaca pel seu patrimoni històric, el medi natural, el folklore, la cultura, la gastronomia, la indústria i els recursos turístics. El municipi s'estén de la Plana fins al peu del Puig d'en Cama i a tocar els primers contraforts de la Serra de la Mussara. En un entorn natural únic, al peu de les muntanyes de Prades, de cara a la Costa Daurada i a tocar de Tarragona, Reus i Valls, la Selva del Camp gaudeix del millor de l'ambient rural i urbà. El nucli encara conserva l'estructura creada al segle XIII, i és que la Selva del Camp va ser una de les viles més importants de la Catalunya medieval. En aquella època era anomenada Silva Constantina. El topònim Silva o Selva fa referència al fet que el terme municipal, abans d'estar poblat, estava format per boscos frondosos i terrenys feréstecs sense conrear. El topònim Constantina té relació amb l'emperador romà Constantí el Gran, el mateix que dona nom al municipi veí de Constantí. S'uneixen en la toponímia actual dos mots, selva o bosc i camp, que la diferencia d'altres homònimes i la germana amb altres municipis del Camp de Tarragona que destaquen per la riquesa dels seus conreus. A l'edat mitjana ja era una vila ben organitzada i amb serveis que molts pobles veïns no tenien. La carta de població atorgada pel bisbe Hug de Cervelló el 1165 s'identifica com el document fundacional de la vila. Al segle XIV era la capital de la comuna del Camp, fet que la va convertir en un motor econòmic gràcies també a les obres arquitectòniques de l'època. A la plaça Major trobarem l'actual Casa de la Vila, antic palauet gòtic tardà amb l'escut de la família Montserrat Vilafranca a la façana. La casa conserva elements gòtics que s'integren en l'estructura del casal renaixentista que li van donar els antics propietaris. L'església de Sant Andreu, coneguda com la Catedral del Camp, és una joia de l'arquitectura renaixentista de l'anomenada Escola del Camp i de la qual destaca la gran nau central i la seva volta, així com el cimbori. Va ser projectada per Pere Blai a finals del segle XVI, tot i que la seva façana principal resta inacabada. Situat al capdamunt del carrer Major trobem el castell. La seva construcció s'inicià entre finals del segle XII i principis del XIII. Va ser nucli del poder senyorial a la vila durant prop de 600 anys. El castell va ser magatzem dels delmes i tributs recaptats al poble a favor de l'arquebisbe. També va ser residència dels pavordes i dels arquebisbes en les seves estades a la vila. Actualment restaurat i convertit en un centre de dinamització sociocultural, és un dels elements més importants del patrimoni salvatà. Al costat del castell trobarem els ponts. Convertit en el monument més emblemàtic de la població, és un aqüeducte originari del segle XIII que es va construir per elevar l'aigua del rec fins a la muralla de la vila per tal d'abastir el molí del pati de la carnisseria. Envoltant bona part del nucli antic es conserven també algunes torres i fragments de la muralla del segle XIV, i és ja més enllà dels Ravals on trobarem els convents de Sant Agustí i de Sant Rafel, aixecats entre els segles XVI i XVII. L'economia local està representada per les cooperatives agrícoles que comercialitzen els productes propis com són l'avellana i l'oli d'oliva, així com el petit comerç de la vila. El principal motor econòmic és l'activitat industrial, que reparteix entre els polígons Silva, la Drecera, Pedrafita, Millennium, Argenteria i Xalamec, on hi han implantades importants empreses nacionals i internacionals del sector de la logística, els serveis i la producció industrial o agroalimentària en continu creixement. A l'actualitat, la Selva del Camp compta amb més de 5.700 habitants que viuen en un poble dotat dels principals serveis i d'una notable activitat social, cultural i esportiva que el converteixen en un focus d'interès que atreu nous convilatans. Del primer dia de l'any a l'últim, la Selva té molt a celebrar. La vila té festes pròpies, com són les dues festes majors, la Fira o la Setmana Santa, que els selvatans viuen amb especial implicació. La Setmana Santa salvatana és una suma de tradició i fe materialitzada amb actes propis gairebé únics i de la seva organització se'n fa càrrec la Reial Congregació de la Puríssima Sang o simplement la Confraria de la Sang des de fa 4 segles sense pràcticament interrupcions. Les seves particularitats han fet que el Divendres Sant hagi estat reconegut com a festa tradicional d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya, en bona part gràcies a la bellesa i intimisme del Via Crucis al Calvari, que se celebra a l'albada.
L'intimisme i personalitat de les celebracions salvatanes destaquen també pels seus cants i músiques, en molts casos exclusius del municipi, com ara el particular cant de l'Estabat Mater, el Jesu o l'Inexitu, a més del recuperat Ball de la Mort que acompanya la processó del Sant Enterrament i que és l'únic que es conserva a les comarques tarragonines. Tot plegat ofereix a la Setmana Santa de la Selva un caràcter únic que li ha merescut estar inclòs en el catàleg del Patrimoni Festiu de Catalunya. La conservació d'aquesta tradició durant més de 400 anys ha estat possible gràcies a l'acció d'una confraria de la Sang, que és l'entitat més antiga de la Selva i a la vegada la que compta amb més nombre de socis, donat que la quota per formar part de la confraria és de caràcter familiar i actualment unes 600 famílies de la població hi estan associades. La Societat Salvatana és un col·lectiu humà, innovador i transformador. El teixit associatiu dinàmic neix arran del caràcter únic de tots els convilatans, que fan de la Selva del Camp un lloc amb una personalitat única i una força poc convencional.